Castellà mostra la seva oferta amb una gala multitudinària. Els socialistes alcoians analitzen la seva tasca de govern amb una reunió oberta al públic. I els divendres gaudissen del Dia d'Andalusia en una gala en la que brilla el flamenc. L'Alcoià no torna a la senda de la victòria i centenars de persones participen en el primer colitrall. La davallada del consum, que ha dut aparellada la prolongació de la crisi econòmica, ha deixat molt tocada gran part del teixit comercial a les respectives localitats que composen les comarques de la muntanya alacantina. De fet, no són pocs els comerços que han hagut de tancar portes degut a la impossibilitat de vendre el seu gènere i produir beneficis. Però aquesta situació també ha fet que els comerciants aguditzen el seu ingeni per a buscar mètodes que ajuden a vendre més a pesar de la davallada del consum. Habitualment, els comerciants, cada vegada més agrupats en associacions per a defendre els seus interessos, llancen campanyes per incentivar el consum. Però ara el comerç està donant un salt qualitatiu en quant a l'organització d'esdeveniments de promoció, com el que ha tingut lloc aquest cap de setmana a Castalla. Allí el comerç local ha celebrat una gala amb la que mostrar en públic les possibilitats que ofereix als seus clients, amb una oferta completa i variada que ha sigut posada en escena mitjançant una desfilada de moda. Durante 5 años hemos pasado de todos los comercios, pero sobre todo me llevo muchísimo cariño de vosotros. Hemos pasado momentos en los que se nos han volado carpas, en los que, bueno, hemos pasado de todo. Han sido también estas últimas semanas un poco duras, hemos trabajado todos muchísimo. Muchas gracias a los que habéis confiado en mí, los que creísteis en mí desde el primer momento. Y bueno, nada, aquí está lo que se ha demostrado. Aquí está el comercio de Castalla, el comercio de Castalla tiene cara, tiene gente. Igual de llena que hemos estado en la sala esta, hoy aquí, espero que estén mañana y lunes en los comercios de Castalla. Porque de verdad que se lo merecen. Es un tesoro. Nos quedamos con una presidenta que ha estado 5 años, con mucha fortaleza, mucho trabajo, mucha constancia. Y que la verdad, pues yo creo que ha sabido llevar las riendas de la asociación. Y que actualmente, pues yo creo que te vas por la puerta grande. Deja la asociación con un equipo de gente humana y un gran equipo de trabajo y que bueno, que lo hemos ido viviendo, yo me lo he encontrado también un poco a medias, pero que bueno, todo el trabajo, toda la constancia que ha ido recibiendo, pues nada, darte la enhorabuena. La d'aquest cap de setmana ha sigut la tercera edició en la que s'ha celebrat la Gala del Comerç a la capital de la Foia. A més dels productes posats en escena pels comerciants amb la desfilada, l'esdeveniment també ha comptat amb diversos balls patrocinats pels diferents comerços. La promoció comercial és l'objectiu principal d'aquest tipus d'actes, cosa que també s'ha aconseguit amb la reproducció de diferents vídeos dels comerços participants. La proximitat de les eleccions municipals i autonòmiques del proper mes de maig està activant ja el mecanisme de campanya electoral. Totes les forces polítiques s'afanyen per a programar activitats en les que informar de la tasca que han dut endavant durant la present legislatura, a més d'intentar convèncer els votants de que el seu programa electoral és el millor per a eixir de la crisi i tornar a la senda del creixement. Això causa un al·luvió d'actes i iniciatives encaminades a obtenir la confiança dels votants cara als comicis, un dels quals ha tingut lloc aquest cap de setmana amb els socialistes alcoians.
L'agrupació del PSOE a la ciutat dels Ponts ha convocat una assemblea oberta a la ciutadania a la que han assistit desenes de veïns d'Alcoi. L'actual alcalde de la ciutat i candidat a la reelecció en les eleccions de maig, Toni Francesc, ha fet un repàs de la seva tasca al front del consistori alcoià, una tasca que valora com a molt positiva després de quasi 4 anys de govern, 3 dels quals han transcorregut en minoria però amb estabilitat. El balanç és molt clar i estan les dades. És un balanç positiu en el que hem aconseguit fer una política de promoció econòmica que mai s'havia produït en aquesta ciutat, en un espai com este, no? Com l'Àgora, que està ajudant tant a transformar la nostra ciutat, el nostre teixit productiu i a reforçar i a recolzar als nostres emprenedors un balanç que suposa una política social de reforç i d'estar al costat dels nostres ciutadans perquè ningú es quedi darrere, perquè sàpiguen que l'Ajuntament està sempre ahí tendint la mà, i un balanç on hem impulsat una política cultural, una política de joventut, una política esportiva que està sent referent en molts àmbits i per damunt de tot també un balanç que suposa haver canviat la situació econòmica de l'Ajuntament, d'un Ajuntament en quebra, que el vam trobar en un Ajuntament que era dels més endeutats, a tindre una economia ja sanejada, i això vol dir amb capacitat per fer inversions en el futur. La segon vessant d'aquesta assemblea oberta ha tingut molt a veure amb les demandes i suggeriments que els propis assistents han volgut llançar al vigent primer edil alcoià. Els socialistes pretenen mostrar amb aquest tipus d'iniciatives la importància que li atribueixen a la participació ciutadana i, de fet, han activat un correu electrònic per a fomentar-la. De la mateixa forma, qualsevol persona podrà oferir el seu punt de vista gràcies a les xarxes socials, a les que també estan atents des del PSOE alcoià. Fes algo que hem fet al llarg d'aquests 4 anys els socialistes és explicar quina ha sigut la nostra gestió durant aquests anys, l'important esforç que ha fet la ciutat d'Alcoi per a tirar endavant en un moment molt complicat, com hem aconseguit superar una situació econòmica molt difícil per a l'Ajuntament sense reduir serveis, sinó tot el contrari, estan al costat de les persones i d'aquells que més ho necessiten, i també, com no, a replegar les propostes, el sentir de la ciutadania i compartir en ells el que ha sigut el balanç d'aquests 4 anys i a replegar propostes per a la legislatura propera. Estem en un moment d'elaboració del programa electoral amb el que concorrem a les properes eleccions municipals i, per tant, és el moment de replegar aquestes propostes de la ciutadania. El veig fort perquè la ciutadania està transmitint-nos aquesta força, aquesta confiança, una gestió feta durant 4 anys en el que els socialistes hem estat a l'altura, hem aconseguit donar la resposta a pesar de les dificultats que han hagut i hem demostrat que n'hi ha una forma de governar molt diferent a la del Partit Popular, totalment contrària, oposta, i és que en moments difícils l'Ajuntament ha d'estar al costat de la ciutadania més que mai, i això és el que han fet els socialistes d'Alcoi. Francesc està flanquejat per bona part dels seus companys de govern a l'Ajuntament d'Alcoi en una assemblea que viurà la seva segon part en el mes de març. Dins del calendari anual hi ha dates marcades en roig, en les que celebren esdeveniments o efemèrides tan importants que suposen un dia no laborable. Entre aquestes dates assenyalades estan els dies en què cada comunitat autònoma de l'estat espanyol celebra el dia de la seva autonomia. A Ibi, els emigrants vinguts d'Andalusia durant el boom del joguet, allà pels anys 70, es compten per milers, i això fa del dia d'Andalusia una ocasió especial a la vila joguetera, que té un bon percentatge de la seva població d'origen andalús. El programa de celebracions i commemoracions per l'efemèride de la comunitat andalusa es centra en la celebració d'una gala que concentra bona part de les tradicions andaluses, un esdeveniment que reuneix a bona part de la comunitat andalusa d'Ibi entorn a les seues principals tradicions, com són la música, el cant i el ball flamenc. Vamos a ver si tenemos todo lo que hay que tener. A ver, vamos a pasar lista, ¿eh? Que hay algún huequecillo por ahí. A ver, ¿el sentimiento andaluz? ¿Está o no está? Pues, ah, mira, sí. ¿Está por allí? Ahí, a mitad. A ver, ¿la gracia? ¿Una gala andaluza sin gracia? Ah, hola, por gracia. Ahí está. ¿El salero? ¿El salero? Pues claro. A ver, una gala de Andalucía sin salero, por favor. A ver, y el esfuerzo y el talento, ya hemos visto bastante, ¿no? Con el coro rociero, sí, pero queda mucho. Yo creo que por ahí dentro hay mucho. Perfecto, pues ya que estamos todos y tenemos todos los ingredientes, que empiece la fiesta. A més de la pròpia gala per a commemorar la festivitat andalusa, als diferents barris es multipliquen les celebracions, els dinars de germanor i les activitats relacionades.
Un exemple són les activitats previstes per al diumenge, incloses la concentració de cavalls seguida d'un passacarrers i la tradicional missa rossiera, tot acompanyat d'un dinar de germanor i finalitzada amb una sessió de sevillanes, cant i ball. Paco Marín, des de Sevilla, interpretarà Déjate querer, de José Manuel Soto. És un restaurador de obres de arte y estos últimos años se dedica de lleno a la canción, otra de sus grandes obras de arte, sin duda. Es uno de los últimos alumnos, además de Adelita Domingo, profesora de grandes celebridades y de una de las grandes, Rocío Jurado. Després d'un principi d'any molt difícil per al Club Deportiu Alcoyano, en el que no havia conegut la victòria i que li va costar el càrrec al seu ja ex-tècnic, Òscar Cano, pareix que les aigües tornen a poc al seu lloc. El conjunt blanc i blau compta els dos últims partits amb els nous tècnics, Carlos Semper i Andrés Palop, per victòries, un fet que ha tornat la il·lusió a la graderia i al mateix equip. Els alcoyanistes han tornat a reenganxar-se als equips amb opcions de disputar el play-off després d'encadenar dos victòries que li feien molta falta. La segona d'aixes victòries ha arribat en casa del Sant Andreu, un conjunt que en els últims anys se li dona prou bé als blanc-i-blaus, i tot en un partit embogit en el que el paper de l'Albreda ha sigut important. Ha expulsat a dos jugadors del Sant Andreu, que a més ha marcat un gol en la seva pròpia porteria. Tot i això, a falta de poc més de 10 minuts per al final, l'Electrònic mostrava un 2-2 que no deixava contents els visitants davant d'un rival que jugava amb 8 jugadors. Per sort, Nico Chafer ha posat el 2-3 que deixa l'Alcoyano prop de la promoció. D'altra banda, les comarques de la muntanya han registrat una altra activitat esportiva important en aquest cap de setmana. Ha sigut a Onil, que ha celebrat la primera edició del seu Colitrail, una vessant de la pràctica esportiva que recorre àrees de muntanya. En ella han participat més de 350 corredors que han recorregut dues distàncies diferents, uns 13 quilòmetres en el cas de cadets i juvenils i uns 26 en el dels absoluts, amb desnivells superiors als 1.000 metres. Tot en un recorregut exigent i vistós, gràcies a les possibilitats que ofereix la Serra Colivenca, que pràcticament toca tant en la Mariola com en la Font Roja. És la primera edició d'una carrera de muntanya realitzada per el Club de Muntanya i Escalada de l'Institut d'Onil, ¿vale? Que és un dels organitzadors conjuntament amb la Federació de Muntanya i Escalada de la Comunitat Valenciana. Però bueno, en Onil s'han fet diverses, aquesta la consideramos com edició 0 perquè es un poco prueba de organización, a ver si podemos con ella para el año que viene. Esperamos que sí, porque bueno, todo parece que ha salido con éxito, no ha habido principalmente errores de carrera, los jueces están contentos, la organización de la federación está contenta, ha habido intriga hasta el último momento en los clasificados, porque ha habido pocos retirados de la carrera de absoluta, puesto que siempre suele haber por ser la tercera carrera y última de la liga más lesionados porque vienen cansados, vienen muy seguidas las carreras, en menos de dos meses tienen las tres competiciones y es una carrera muy rápida con desnivel pronunciado a 1.300 metros de altitud, pero muy rápida, carrera muy rápida, en dos horas y algo se han ventilado la carrera. Y ya te digo, a sprint prácticamente, con diferencia de 20 segundos, se divisaba uno del otro, ha sido emocionante. Un día fantástico y organización fenomenal. La carrera es dura porque es larga y es muy corredora, no es una carrera que los corredores de montaña estén habituados a ella, es muy correr. Sí, sí, una carrera que la tornaría a hacer, sin dubte. La carrera ha sido muy chula, corredora, llargueta, con mensual en agradar y dureta. M'ha agradat. L'organització molt bé, no han faltat res sense avituallaments, molt ben senyalitzada, molt bé, la carrera m'ha agradat. La verdad que una pasada porque 28 kilómetros y muy completa, porque había para todos los gustos. Había pista forestal, había senda, había zonas muy técnicas, de subidas duras, bajadas duras, había un poquito para todos los gustos. Llevo ya muchos años saliendo a correr y digamos que ya la forma la llevo, pero aún así el último mes, pues sí, saliditas de 20 kilómetros los fines de semana y demás un poco para prepararla. Hemos salido al principio pues flojito para calentar las piernas poco a poco y poco a poco hemos ido a más y al final la verdad que hemos terminado muy bien, muy bien. Tenías de todo, pistes, trialeres, muntaes, baixaes, técnicas, tenías molt de todo, la verdad es que molt de todo.